Hola, espero que tant vosaltres com les vostres famílies estiguen tots bé. Em dic Enrique Velda i actualment estic cursant el segon curs de la carrera de Ciències de l'Activitat Física i Esportiva en la Universitat Catòlica de València. Avui vos vinc a ensenyar 5 jocs per a que feu esta estància, esta situació tan difícil que estem passant i la passeu de la millor manera possible. Els 3 primers jocs que us vaig explicar aneu a necessitar d'una pilota, ¿vale? Jo tinc de badana, però en el cas de que no tingueu, podeu gastar de tenis o qualsevol de plàstic que tingueu per casa. El primer joc que us vaig explicar és el frontó. Este pot jugar una persona o dos, ¿vale? I consta de anar pegant-li a la paret i sol pot pegar-li un boig. ¿Vale? Una volta pegue 2 boig, serà punt per a l'altre jugador. ¿Vale? I podeu anar fent partides fins a 21 punts i anar canviant. Per exemple, ara jugo jo en mon pare i després he guanyat, doncs jugo contra ma mare. Doncs així anar fent partides. El segon joc també és d'una pilota i per a aquest necessiteu 2 botelles per a fer una porteria. El joc es diu el penalti valencià i es podeu col·locar a l'altura que considereu, és a dir, es podeu col·locar més a prop a la porteria o més lluny depenent de la dificultat. En primer lloc, hem de llançar la pilota i marcar gol. Després, la col·loquem al terra i marquem gol. I per últim, la colpegem i marquem gol. Això podem fer-ho més difícil situant-nos més lluny de la porteria i podeu jugar totes les persones que esteu en casa. Per al tercer joc necessiteu l'ajuda de mon pare i necessiteu també 4 botelles per a fer 2 porteries. Este joc es diu el raspagol, ¿vale? I consta de... La pilota té que anar sempre per terra, ¿vale? I es teniu que col·locar cada un en una porteria i es tracta d'anar a veure qui marca fins que aconseguiu fer el gol. Això seria un gol. Vale, per al quart joc, el quart joc es diu la arrimadeta, ¿vale? I necessiteu una piloteta xicoteta que jo l'he fet agarrant un trosset de paper, fent una piloteta i embolicant un esparadrap i després, pues, jo en este cas vaig a gastar dos pilotes més grans. Pugueu jugar també totes les persones que esteu en casa jugant. I aquestes pilotes les he fet agarrant un folio de paper, fent una bola i rodejant-les d'esparadrap també. Vale, el joc consistiria en tirar la piloteta xicoteta i ara amb este intentar arrimar-se el més possible. Vale? En el cas de que n'hi haguera una molt proper, podeu tirar-la per a llevar-la. I així se jugaria aquest joc. Per a l'últim joc necessiteu 3 monedes i una caixa de sabates. ¿Vale? Es diu la caixa i és una variant del joc popular del caixó. ¿Vale? Consisteix en col·locar-se a una distància considerable de lo que és la caixa i tirar sempre per baix, per dalt mai, sempre per baix, a intentar deixar-la dalt. Vale, a aquest joc també podeu jugar tantes persones com esteu en casa confinades. Bueno, pues aquestes són les 5 opcions d'entreteniment que vos he donat per a que passeu aquest confinament de lo més lleugerament.